ells han de definir com treballaran fora de Barcelona, com es poden organitzar fora de Barcelona, i el que nosaltres volem és aprofitar la seva sinergia. Si ells tenen una manera de treballar que els hi funciona, doncs potser nosaltres també ens podem incorporar i oferir el que ells estan oferint també als santcugatencs. Sant Cugat sembla que s'ha convertit en un pastís per grans multinacionals i inversores que estan buscant habitatge, blocs de sencers d'habitatge a Sant Cugat, que estan construint també molt a Sant Cugat. Són empreses que veuen negoci en Sant Cugat i això fa que els preus de Sant Cugat siguin els més alts de Catalunya. Ara s'ha demostrat, al cap dels anys s'ha demostrat que Promusa no sola no té eines per afrontar aquesta emergència habitacional, aquesta situació que va més enllà de l'emergència de la gent que no pot accedir a cap tipus d'habitatge, sinó aquesta emergència habitacional comença a afectar ja les persones de renda mitjana. Les competències que té una administració local, evidentment que no són les legislatives que necessitem i que estem reclamant en part. Sí que pot fer moltes altres coses, pot atendre les persones que estan afectades pels moments especulatius que els estan fent fora de casa per no assolir un lloguer, això sí que ho pot fer. I pot condemnar els moviments d'especulació. I més enllà pot incidir políticament perquè es legisli en el seu favor, perquè les competències se'ls doni. L'índex està bé com a informació. És una fotografia fixa del que tenim, de la situació que estem. Dona informació, si vols, com a veí, del que està pagant el teu entorn i, per tant, et dona una informació, simplement. Com a eina, si no li imposem en aquesta eina mesures per impedir que es vagi més enllà d'aquest índex, no serveix per res, és una eina informativa només. La bonificació és com dir-li a algú gràcies per no especular. És com dir gràcies per no ser un incívic, no? No en tenim prou. L'especulació s'ha de penalitzar d'alguna manera. Per tant, la bonificació no creiem que és insuficient per contenir la situació que viu Sant Cugat, una de les poblacions més cares de l'Estat en el lloguer. Serà la primera assemblea de presentació del moviment. Serà una assemblea oberta, ens presentarem. Explicarem a la resta de santcugatencs i santcugatenques quins són els nostres objectius i també anem a mesurar quin és l'abast del problema. Volem que vingui la gent a explicar-nos en quina situació es troba. No hi ha hagut mai potser un àgora, un fòrum on la gent s'ajunti i digui hosti, quanta gent hi ha afectada, som molts, i per tant serà una oportunitat també per veure quanta gent de Sant Cugat està afectada pel mateix problema. Serà una oportunitat per qui vulgui venir de sentir els problemes reals, diguéssim, de la situació que viu Sant Cugat amb el tema dels lloguers i presentarem el nostre manifest i a partir d'aquí començarem a treballar.